el rellari a les 7. I llavors doncs, la primera sessió, doncs, el títol ja el teniu aquí, un títol una miqueta més llarg, les versions primitius estudis pròxims a la Terra, solar, forma de l'origen del sistema solar, el Marco Polo i el Marco Polo és un projecte especial que el vostre podeu explicarà i doncs, potser doncs, ja la qüestió doncs, és que us presenti doncs, el nostre professor, el senyor Maria Trigo. Jo Maria Trigo, que ell és, doncs, és astrofísic, treballa a l'Institut de Ciències de l'Espai del CSIC, del campus de l'Autònoma, està instal·lat. Ell és nascut a València i és, doncs, com que això, doncs, aquesta, normalment aquesta subvenció tindrà molta gent que tingui alguna vinculació al Montsec. València està mica tenint del Montsec. Però Josep Maria doncs, ja fa força anys que ha començat a treballar amb el seguiment doncs, dels que nosaltres tenim els trasfogassos, dels meteors, doncs, des de dalt del Montsec, on té instal·lada una càmera de tipus rovespè, no sé si parles alguna cosa. Sí, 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 gràcies. Doncs, instal·lada del Montsec, que és un dels investigadors doncs, que treballa doncs, actualment d'una manera o altra vinculada doncs, a la serra del Montsec, en aquest cas doncs, amb el seguiment dels meteors. Josep Maria va fer la tesi a cavall d'aquí de l'estranger, és a dir, és una persona que també s'ha fet estades arreu del món, ha participat en congressos internacionals, almenys en congressos internacionals també a casa nostra, que ara recordo més de l'Eix, que vam compartir també en aquell espai, i doncs, simplement doncs, jo crec que és una persona doncs, que és una de les figures destacades, si no la que més doncs, en aquest camp, doncs, com a mínim ha estat espanyol i probablement doncs, a Europa, és un camp doncs, en el qual nosaltres estem acostumats a mirar, però potser no a entendre, perquè doncs, tots hem mirat el rebal dels trasfogats, tots hem anat a veure una pluja d'estrelles i ens hem quedat allà anant en boca a veure si apareixien o no apareixien doncs, aquests trasfogats, però potser doncs, no hem profunditat en el seu origen i d'on surten doncs, aquestes partícules de pols de l'espai i com els investigadors treballen amb elles. I també tenim l'ocasió doncs, una persona especialista en aquest tema, doncs, que hi havia els pioners d'Espanya doncs, a treballar en aquest camp i que per tant doncs, aclarir aquest tema. I per no allargar només, com ja hem començat tard, i sobre la paraula de Josep Maria, que pugui doncs, explicar-nos doncs, aquesta temàtica que avui ha fet. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Salvador, i gràcies al Centre de Solació de l'Univers i al PAC per poder-me estar aquí amb tots vostès. De fet, hem quedat... Ah, no, tanca, si vol. De vegades jo començo parlant d'aquests fogassos i de meteors, boles de foc. Aquí l'estructura és una mica diferent. Explicaré quina és la importància d'estudiar els cossos primitius del sistema solar i com a cossos primitius em referiré a aquells que no van formar-se, no van formar grans cossos amb diàmetres superiors a uns 100, 200, 300 quilòmetres i per tant no van patir els efectes de l'alteració tèrmica de la desintegració radioactiva de part dels components primordials. Aquí tenim una imatge de la nebulosa primigènia de la qual coneixem que es van formar els planetes del sistema solar i tot això ho vincularé precisament amb l'arribada contínua de meteors, estels fugaços i de meteorits que produeixen grans boles de foc i que nosaltres enregistrem. I veurem també la connexió íntima entre la tasca que nosaltres fem de cobertura de l'activitat meteòrica i l'activitat, l'aparició de grans boles de foc i la recuperació de meteorits que en el que canvien que són pioners també a Europa. Així doncs, particularment s'explicaré sobre aquesta missió, Marco Polo. I vaig explicar una mica també la història de tots aquests materials primigenis des que eren agregats minúsculs en tamany nanomètric i que van formar els primers agregats arraïmats, en forma de raïm, que van ser els primers sòlids que van condensar al disco planetari de la pròpia fase de vapor fins a la formació de cossos ja de tamany quilomètric, o sigui, serien molts ordres de magnitud l'escala superior, en la que veiem ja
els primers planetesimals, els cossos progenitors, els blocs constitutius dels planetes del sistema solar. I un primer resum, per veure una mica el contingut de la xerrada, parlaríem de l'origen del sistema solar, les evidències que tenim, la importància dels cossos menors del sistema solar, que ens compten, quines són els fons dels que anomenem NEOS, que és l'acrònim anglosaxó de Near Earth Object, o asteroides pròxims a la Terra. I per què són interessants aquests objectes i per què la missió Marco Polo R pretén recollir mostres d'un d'aquests asteroides. Quins són els principals objectius científics i de recerca a Catalunya i a l'estat espanyol i com les altres oportunitats científiques que tenim en les pròximes dècades en l'estudi dels cossos menors, no només meteorits, sinó també parlant d'asteroides i cometes en particular. Les principals missions, i parlaré de que els meteorits, la recuperació de meteorits que nosaltres estem ja anys ingrescats en ells, constitueix una oportunitat científica única, són mostres gratuïtes que ens arriben de cossos molt llunyans i que la major informació que puguem extreure molt millor per conèixer el seu origen i com han arribat fins a la Terra. I també parlaré d'aspectes curiosos, com les probabilitats de grans impactes. Moltes vegades es fa molta especulació en els mitjans i es parla per a vendre diaris de que tal asteroide té un gran nivell d'impacte i, bueno, en realitat, les estadístiques ens diuen que hem d'estar tranquils en aquest aspecte. I quins són els cometes i asteroides a l'origen de la vida? Bueno, la idea inicial és que el núvol que es va formar en històries conectes formava part del que s'anomena un núvol molecular, una immensa massa de milers de masses solars de hidrogen heli més uns petits, una petita quantitat d'uns diversos ingredients, altres elements químics, que formarien la recepta inicial de la que es formen les estrelles de la nostra Via Làctea. Aquesta teoria del col·lapse gravitatori, per explicar el naixement del sistema solar, va donar lloc després, el col·lapse degut a la pròpia gravetat de tot el núvol de gas, va donar lloc al desenvolupament d'aquestes teories de l'aparició dels discos protoplanetaris. I aquests discos protoplanetaris, que en anglès se solen abreujar d'aquesta manera, proplanets, que és l'abreujament de protoplanetari disc, va ser introduïda també a partir d'estudis teòrics i l'observació primera remota que l'astrofísic Herbig, en 1977, els primers discos protoplanetaris. Un disc protoplanetari que estem veient és, grosso modo, mirar un sistema planetari en formació i poder endarrerir-nos en el temps en l'estadi que estava el sistema solar fa 4.567 milions d'anys. Això és sorprendent la precisió amb la que es fa, no? I ara veurem com és possible que arribem a tal precisió en el càlcul d'edats. En aquestes primeres teories, i després desenvolupaments teòrics, es pensava que el núvol inicial estava a alta temperatura. De fet, la formació del Sol es va esdevenir a altes temperatures, òbviament, i es pensava que la temperatura del disc protoplanetari i de la pròpia nebulosa era molt més alta, per damunt d'uns 2.000 graus centígrads, i per tant per damunt de les temperatures en què la majoria dels minerals podien mantenir-se en estat sòlid. Però s'ha descobert, i això, bueno, l'origen va ser al voltant dels anys 90, del passat segle, es van identificar anomalies isotòpiques, és a dir, continguts en meteorits, que tenien que, per força, provindre d'estrelles no pertanyent al Sol, és a dir, estrelles que estaven actives en l'embolcall que, si aquí tinguéssim
formació, hi hauria estrelles al seu voltant que haurien contribuït a portar materials que van quedar retinguts en aquests materials primigenis. Afortunadament tenim una sèrie d'instruments que ens permeten avui dia espectròmetres iònics que ens permeten determinar la composició ja no química sinó isotòpica dels materials amb gran precisió i que fins i tot no demanen destruir les mostres com en els primers estudis de laboratori. La visió que tenim arran de tot el que hem après i us explicaré sobre meteorits és que la formació dels planetesimals va esdevenir tot just per partícules que van a poc, aquest tipus de partícules arrimades de baixa consistència i molt grosses, que van anar col·lidint entre elles a diverses velocitats relatives, algunes amb velocitats massa grans i per tant que vaporitzaven les partícules en la col·lisió, però la majoria amb unes velocitats relatives prou baixes com per a que els materials vagin fent grans pilotes de matèria i que al final donarien lloc als planetesimals. Evidentment, en el disc protoplanetari, si el poguessin tallar, veurien que l'estrella central i prop de l'estrella central, la majoria de la matèria sòlida, degut a que la nebulosa començaria a girar per a formar el Sol i el Sol mantindria prop del la majoria del moment angular de la nebulosa segons va caigut sobre si mateixa, això seria el mateix efecte que una patinadora sobre gel, que per conservació del moment angular, quan tanca els braços sobre ella mateixa, gira més ràpidament. Quan una nebulosa de gas hidrogen i majoritàriament col·lapsa sobre si mateixa per formar una estrella, conforme va col·lapsant, gira més a pressa. I com a conseqüència, també es deven una sèrie de processos, entre ells que si tenim partícules carregades es generen intensíssims camps magnètics. Conforme l'envoltura al voltant de l'estrella, aquesta regió, es va enfredant, començarien a condensar del vapor calent que envoltaria l'estrella petites partícules sòlides. Aquestes partícules sòlides, la seva composició dependria de la distància a l'estrella, perquè conforme més a prop de l'estrella, les temperatures serien més elevades. Aquesta és una altra idea que ens podem extreure. Això no està a escala. Aquí podem veure unitats astronòmiques. Aquesta seria la posició del Sol. Aproximadament la Terra estaria més o menys a aquesta distància. La Terra, en l'actualitat, no a les hores, que no existia. I aproximadament la distància d'Urà-Neptú es trobaria en aquesta altra regió d'aquí. Ara continuarem amb la idea que la condensació i consolidació dels objectes, el tipus de planetesimals, de blocs constitutius dels planetes, que es van formar, i particularment la seva composició química, va dependre tot just de la distància a la que es van formar del Sol. Aquí teníem la temperatura de formació, en realitat la temperatura de condensació, i aquí tindríem un perfil típic, característic, d'un disc protoplanetari que tingués una pressió d'hidrogen molecular que es considera estàndard i que té un gradient de temperatura, un perfil de temperatura com s'espera a partir d'aquesta pressió d'hidrogen molecular. L'hidrogen molecular és fonamental perquè és el gas majoritari en aquest embolcall de gas. Per tant, aquí el que veiem és que a la distància on avui en dia es troba la Terra, la majoria dels grans que condensarien serien grans de ferro i silicats de ferro i magnesi. D'aquesta regió, precisament, tindríem un tipus de meteorits que anomenem condrites d'estatita, que suposem que són els blocs més similars als constituents inicials de la Terra. També les condrites ordinàries vindrien d'aquesta regió i,
Per exemple, en la distància entre 2 i 3 unitats astronòmiques tindríem la regió on es troben avui dia els asteroides, començaria a condensar el que anomenem la matèria orgànica, compostos de carboni. I una mica més enllà, la distància aproximada on ara es troba Júpiter, no pas en el passat, Júpiter va migrar des de regions molt més allunyades en el sistema solar fins a assolir aquesta posició, però molt més tard, aproximadament fa uns 3.800 milions d'anys, i com a conseqüència, la condensació de gels, aquí tenim una immensa quantitat de blocs constitutius, però que tindrien, al llarg del temps, haurien evolucionat cap a el que avui dia anomenem cometes. Perquè els cometes no estan fets de roques, sinó estan majoritàriament fets de gels i petites partícules de roca, però molt petites. Aquesta és una mica la idea. I això és el que trobem en les condrites carbonàcies. Aquí, si veiem unes imatges obtingudes amb un instrument molt important que vaig fer servir a l'Universitat de Califòrnia a Los Angeles, on vaig tenir la sort de treballar 3 anys, això estem veient una condrita carbonàcia molt primitiva, que és una de les més primitives que s'han pogut trobar a l'Antàrtida, en aquesta pelota al desert d'Àfrica, és Asper 094, i aquí el que veiem és un agregat, això té unes dimensions properes a unes 100 micres, on podem veure que hi ha aquest agregat en realitat consisteix de petits agregats minerals d'entre 5-10 micres en conjunt. Aquí també tenim els primers tipus de sòlids que es van formar o que s'han preservat, més bé dit, del sistema solar. Es tracta d'una inclusió de calci i alumini. Gràcies a aquestes inclusions s'ha pogut datar l'aparició dels primers blocs sòlids o els primers minerals sòlids en el sistema solar, i això es considera la datació de l'origen de la formació del sistema solar en 4.567 milions d'anys. I això s'ha fet correlacionat amb diversos sistemes isotòpics que ens permeten tenir una idea d'aquests fets. Però bé, en realitat, moltes vegades, i fins i tot en els llibres, només trobem, parlem, es fascinen. És òbviament clar que els planetes ens donen una visió única del sistema solar, però ens preserven un registre parcial dels nostres orígens, ja que han estat sotmesos a metamorfisme, en particular a altes pressions i temperatures. I això és un problema si volem saber quins són els blocs constitutius que es van formar. Trobem una dualitat, en realitat serien 3 tipus de planetes, però una dualitat important, en què són planetes rocosos, petits, semblants a la Terra, de fet, una mica pedantament els anomenem planetes terrestres, i també els gegants gasosos, particularment el de Saturn, i els gegants gelats, Urà i Neptú. Plutó ha deixat de ser un planeta precisament perquè forma part d'una regió més externa que anomenem el cinturó de Kuiper, de la que només esmentaré quatre coses en aquesta xerrada. Però, afortunadament, existeixen milions de cossos menors, cometes i asteroides, que preserven claus primordials. Per què? Perquè, precisament, van ser massa petits com per a que l'energia que tenien els components primordials no escapés a l'espai. Si un cos es fa massa gran, l'energia per la desintegració radiativa queda retinguda en els materials i, per tant, comença el que s'anomena la segregació química. És a dir, molt fàcilment, perquè ho entengui tothom, la idea és que els materials primigenis, aquestes partícules primigènies, comencen a irradiar, desintegrar-se urani, tori, tots els alumini 26, ferro 60, tots els elements radioactius presents a la nebulosa primigènia, i com a conseqüència la calor fa que els
diferents materials es fonguin. I per tant, comença la diferenciació química. Els metalls, particularment els majoritaris, ferro, níquel, se'n van al fons, creen el nife de la Terra i dels altres planetes terrestres. Després hi ha un mantell de silicats, que les densitats són inferiors, per tant queden sobre el nucli de ferro-níquel, i després una escorça d'elements lleugers. Doncs aquest és el problema, que són minerals secundaris. Però el que ens han descobert les missions espacials, cossos menors, és que hi ha blocs que han quedat preservats i que podem estudiar-los. Aquestes són imatges espectaculars de l'asteroide Eros, amb el número de catalogació 433, preses per la sonda Near Shoemaker. I aquesta sonda va fins i tot estavellar-se contra la superfície, no abans, sense fer imatges extraordinàries del regolit que hi ha de les roques que esdevenen com a conseqüència de la col·lisió contínua durant milers de milions d'anys de meteorits o meteoroides contra la superfície d'aquest asteroide. A una altra escala, perquè estem parlant d'un cos que és més de 10 km en diàmetre, en eix major, també tenim imatges de Hayabusa, la sonda japonesa que va obtenir d'un bloc que anomena una pila d'escombreries, és l'asteroide Itokawa, que també ens diu que molts d'aquests blocs en realitat estan fets per blocs més petits que han quedat feblement lligats per col·lisions, i on se poden veure determinats estructures precisament com a fruit d'aquesta col·lisió. I són blocs també molt fràgils que poden fragmentar-se amb relativa facilitat. Precisament la sonda Hayabusa va fer dos touchdown, va posar-se dues vegades sobre la superfície, i en aquestes posades sobre la superfície va ser capaç de moure suficient pols de la superfície, del regolit, d'aquests materials produïts per les col·lisions sobre l'asteroide Itokawa, i que van quedar retingudes en la sonda, particularment en la càpsula que va tornar a la Terra i que va portar dues mostres d'aquest asteroide, mostres molt petites, del tamany de pols, però que ens demostren que aquest asteroide té una composició característica típica dels meteorits més comuns que cauen a la Terra, de les condrites ordinàries. Perquè, de fet, podríem fer una diferenciació. Els asteroides de natura condrítica, i el més semblant a les condrites carbonàcies estudiat fins ara per una sonda, és el 253 Matilde, veiem que té un cràter enorme, que si fos aquest asteroide del mateix tipus que hem mostrat l'anterior, s'hagués desfet en trisses, en multitud de fragments. El que passa és que aquest asteroide és tipus condrita carbonàcia i és extraordinàriament porós. És capaç d'amortiguar un impacte d'aquestes mides perquè hi ha una estructura molt porosa en el seu interior que absorbeix l'energia de l'impacte, i per això que ha pogut estar preservat. Avui dia coneixem 15 grups de condrites, i aquests són els materials provenents d'asteroides del sistema solar més primitius que coneixem. En particular, les condrites carbonàcies, sabem per l'estudi dels minerals que contenen que no mai han assolit temperatures superiors, és a dir, que aquest grup, a uns 600 graus centígrads. Però les condrites ordinàries han estat sotmeses a majors temperatures, possiblement perquè vinguin d'asteroides lleugerament majors, no suficientment grans com per a patir un metamorfisme i una diferenciació química important, però sí suficients com perquè retinguessin part del calor de la centrifugació reactiva i, com a conseqüència d'aquest procés,
pateixen aquest tipus d'alteració per temperatura. I la fletxa indica incrementar la temperatura. I per aquí veiem un altre procés molt important en aquest tipus de beverits que va ser produït per l'aigua. L'aigua era tremendament abundant en aquests cossos. Fins i tot, fins al punt de que l'estudi de Megalins, com ara Murchison, que van tenir l'oportunitat de treballar allà a l'estat de Califòrnia, ens dona una visió realment fantàstica de l'origen dels aminoàcids, bases nitrogenades, tots aquests components prebiòtics que se van descobrir en aquest meteorit i altres meteorits s'han descobert després, com a conseqüència, en bona mida, dels processos de cuinat en l'interior d'aquests asteroides, com a conseqüència de la presència d'aigua i el caldejat inicial d'aquests cossos per aquesta desintegració radioactiva. De fet, aquests meteorits, les condrites carbonàcies, alguns grups d'ells, com per exemple representat per Murchison, que és el grup CM, Murchison conté aproximadament un 4% en massa de carboni. És negre perquè la seva matriu, on estan els petits grans vitres, que anomenen còndols, i diuen el nom a les condrites, aquesta matèria orgànica és realment complexa. N'hi ha una part amorfa, un 70%, però un 30% està possiblement produïda, és soluble en aigua, i està produïda per alteració aquosa. I el més sorprenent és que quan portem un trosset de Murchison o de qualsevol altre meteorit d'aquesta classe en un forn, podem treure fins a un 10% d'aigua. No és una roca sense aigua, té moltíssima aigua, però l'aigua no és visible perquè està continguda en els enllaços minerals. Estan formats no només per filosilicats, per el que anomenem argiles, sinó també per carbonats sulfats, processos similars produïts per l'alteració de l'aigua. Aquí tenim, per exemple, el meteorit que es deia abans, Asper 094, que és una condrita carbonàcia molt inusual perquè d'aquest grau de cristinitat, és a dir, de realment inalteració, podria dir que aquí el que estem veient són les partícules que estaven surant al voltant del Sol en el moment de consolidar-se els primers blocs constitutius. Cadascun d'aquests, aquí estem veient-lo en un tall seccional molt estret, molt finet, i el veiem a través del microscopi electrònic. Això és una escala d'un mil·límetre, i bueno, cadascun d'aquestes endosfèrules s'anomenen còndules, i són conseqüència del processat degut a diversos processos, particularment fulguracions solars, col·lisions entre partícules. Això són agregats vitres, són vitres, silicats de ferro, magnesi i altres composicions. Però ens demostren que els materials que estaven formant el disc protoplanetari s'han preservat en alguns d'aquests meteorits. Nosaltres, precisament, vam descobrir fluxos d'aigua a asteroides en condrites carbonàcies i vam presentar a un congrés internacional a Houston, a Texas. Aquí podem veure un d'aquests fluxos on els minerals, aquesta és la composició d'aquest tipus de detall que anem a veure, on podem veure la composició de la lent i com varia en diverses longituds d'ona, i està format per la precipitació, és a dir, l'alteració produïda per l'aigua que fa soluble alguns dels minerals que després precipiten i formen minerals secundaris. Per tant, l'aigua hi era present abans de la formació de la Terra a alguns d'aquests asteroides. Si mirem el flux, és a dir, si estudiem a la Lluna les dimensions dels cràters, veiem que des de la formació de la Lluna podem reconstruir una mica la història del volum o el
flux d'impactes que hi va haver contra la Lluna com a funció del temps. Per un costat, aquí tenim la quantitat de matèria que arribava a la Lluna cada milió d'anys i veiem que hi ha un flux que decau quasi exponencialment com a funció de l'edat del sistema solar. I precisament aquest tipus de gràfica ens dona una mostra de que en el passat, en un principi, la Terra estava bombardejada per cossos enormement grans. De fet, les conques lunars, el mar de les crisis, per exemple, aquestes immenses conques que veiem a la Lluna, van ser excavades per grans impactes, impactes que van ser fins i tot capaços de deixar aflorar el magma de l'interior de la Lluna, que després va solidificar i va formar aquestes estructures que anomenem mars, d'acord amb les observacions de Galileu i altres autors que van semblar identificar aigua. En realitat són enormes colades basàltiques solidificades que donen aquesta visió de la Lluna. Però el flux de l'impacte es va anar baixant i després es van ja no crear aquestes conques, sinó més bé es van crear cràters dedicats als planetes. I a partir d'ahí hem vist que hi ha un flux exponencial i que aproximadament aquesta fase dura de l'acreció, de la formació dels planetes, va aturar-se fa aproximadament uns 3.800 milions d'anys. Quina casualitat que a la Terra, la vida que coneixem, hagi deixat les primeres empremtes, almenys isotòpiques, en les roques, 3.800 milions d'anys. És que la vida hi era present abans que acabés aquest flux d'impactes? O potser és que la vida va ser capaç de nàixer tot just després dels impactes? És que estava tot abonat per aparèixer la vida aleshores? Aquestes són algunes de les preguntes que volem respondre a partir dels estudis que fem dels cometes i dels cossos condrítics. Jo estic convençut que més que veure els cometes com un perill, potser algun del futur és un perill, però d'aquí molts milions d'anys, però estem segurs que són portadors de riqueses. Són agregats de gel, roques i pols. Possiblement alguns d'ells puguin contenir de l'ordre del 30-40% de gels en la seva estructura. I per tant, ara farem uns càlculs del que podien haver aportat de cara a l'origen de la vida. Jo penso sempre en els impactes enriquidors. Vaig tenir la fortuna d'estar en contacte amb el gran mestre, el professor Joan Oró, i ell mateix va ser un dels pioners en explicar que estava convençut que aquesta química que es podia determinar a partir d'espectres remots de cometes ens deia molt sobre l'evolució química de la Terra. Una mica en homenatge al senyor, al professor Oró. Ell va néixer, com sabeu, a un poble d'aquí de Lleida i ell era enormement modest. És un exemple reflectit del que és tota aquesta comarca i tota Catalunya. I deia que cal que siguem modests perquè la vida prové de molècules molt senzilles. Va ser un dels pioners, com ja coneixen, a l'estudi dels compostos orgànics en cossos còsmics, com dites carbonàcies, cometes, satèl·lits. Va identificar aminoàcides, bases nitrogenades, amb meteorits com ara Murchison, va ser un dels pioners en treballar en aquest meteorit caigut a Austràlia l'any 1969, i va remarcar el paper dels cometes com a precursors de l'enriquiment orgànic de la Terra primitiva. Va ser precisament a la revista Nature en 1961. Va ser un dels treballs que va marcar com la seva recerca dels següents anys. I treballar durant 40 anys a la Universitat de Houston, va ser després professor emèrit i va treballar colze a colze amb els més brillants magnetòlegs de les missions de la NASA i la Lluna. I jo vull dir que gràcies al professor Oró, aquest centre i l'observatori que tenim aquí dalt s'ha pogut promoure i va incitar el desenvolupament de la Comissió de Ciència a Catalunya. En particular va proporcionar reconeixement als científics molt joves, com era jo en aquella època, i malauradament es va deixar, però estic convençudíssim
Els seus ensenyaments s'han arrelat i intentem lluitar en contra de tots els elements per explicar tot el que s'han de parlar d'aquests cossos. En particular, com de semblants són els cometes? He fet aquí una comparativa, una mica sobre el drac. Si agafem els elements majoritaris de la vida, els elements biogènics, i comparem la composició en les proporcions que trobem en el Halley amb la que tindria en un Halley que va donar nom al cometa, és a dir, un ésser humà, i les comparéssim, podem fixar-nos com de semblants som els cometes en relació a aquesta component. Som en un 98% iguals als cometes. La massa total del carboni, si fem uns càlculs, totalitza a la Terra uns 100.000 milions de tonelades. I uns 10 milions estan a hores d'ara fent organismes vius. Si fem uns càlculs, un cometa com el Halley té una massa en carboni de 10.000 milions de tones. I hem parlat de que durant els primers 800 milions d'anys, però hem calculat que els últims milions d'anys, que no estem parlant de grans impactes en la fase inicial, sinó només durant els 500 milions d'anys de l'anomenat gran bombardeig, l'última part del gran bombardeig, hem suposat que de tant en tant, cada 80 milions d'anys, caigués un cometa sobre la Terra, amb un impacte possiblement tangencial, no massa directe, perquè podria perdre's a l'espai, degut a l'energia de l'impacte, gran quantitat del material. Anem a fer uns càlculs que vostès entenguin ràpidament. Anem a suposar, jo crec que és una tasca prou raonable, un cada 80 milions d'anys no és un cada dia. Fent aquesta hipòtesi tan senzilla i tan directa, explicaríem tot el carboni que hi ha a la Terra. L'aigua. La massa total de la Terra són 10 trilions de tones. Els càlculs que s'han fet, a través de diversos autors, Manoró, Christopher Chaiba, Carl Sagan, parlen d'entre 10 elevat a 20 tonelades mètriques arribades dels cometes. I podem dir, d'acord, però quins planetes conserven evidències d'aquest enriquiment? I els planetes que hi ha, aquí hem mirat unes quantes diapositives, però tots els planetes terrestres conserven evidència d'això, i també els satèl·lits dels planetes gegants, com per exemple Europa, que precisament la setmana passada es va publicar a la revista Nature un article que demostra que hi ha un oceà d'aigua formant el satèl·lit Europa al voltant de Júpiter, o el satèl·lit Tità, que és un clar exemple de satèl·lits, de cossos planetaris, perquè tenen una mida superior a 1.000 km de diàmetre, que van ser enriquits per cometes, per la col·lisió. De fet, els satèl·lits dels planetes gegants, com estan prop de cossos molt grans, els planetes gegants, el camp gravitatori fa que absorbin molt d'aquests materials, d'aquests cometes, i la probabilitat de col·lisió s'incrementa. I això té unes implicacions molt grans en l'origen de la vida, perquè grans quantitats de matèria orgànica van arribar en el gran bombardeig. I tot i que no estem dient que arriba la vida allà feta, sí que podem almenys dir que molts d'aquests compostos poden haver arribat directament del processat que havien patit en els asteroides. De fet, trobem algunes característiques fascinants de la vida terrestre, com per exemple que els aminoàcids tenen dues formes, són algunes molècules orgàniques que tenen formes enantiomèriques, n'hi ha una forma d'estrògira i una altra d'egògira, és a dir, que l'estructura és idèntica, però si per a comparar-les les haurien de veure reflectides en un mirall. I la vida en la Terra té una petita quantitat més de... està formada en base a aminoàcids legògics. Doncs aquesta anomalia química també s'observa en les condrites carbonàcies.
És això una reminiscència de que el processat químic de la matèria orgànica ja va començar en el disc protoplanetari, en els cossos progenitors? Bueno, la pregunta la deixem aquí obert. El que sí que podem també sospitar és que si la Terra primitiva, com s'ha pogut obtenir d'unes petits grans minerals, que també circons, presentava aigua fa almenys 4.300 milions d'anys a la seva superfície, perquè els circons es van fer en presència d'aigua líquida, doncs ens dona una idea de que si aquests components orgànics hi van arribar en tant quantitat a l'atmosfera primitiva, doncs podrien haver aparegut determinades regions de la superfície on, per exemple, s'acumulessin i a través de la interacció amb diversos minerals podrien haver-se produït els primers organismes vius. N'hi ha evidències de que podrien ser determinats minerals, com els filosilicats, precursors de la vida. Els primers... la vida per si és molt difícil que s'hagi produït perquè necessita una catàlisi, un procés de reproducció i de formació, però les roques podrien tenir aquesta resposta. Si no sé, si en asteroides o potser en la mateixa superfície terrestre, però està clar que és evident l'interès de l'estudi d'aquests cossos. En particular, la missió Stardust, que va treballar bastant la propietat de participar en ella com a membre del equip d'examen preliminar, va penetrar la coma d'un cometa, cometa 1002, i va recollir en una mena de cel, de cel, d'aerogel, una mena de gel de baixa densitat, no gel, però l'aerogel és una mena que està fet de diòxid de silici i ve a ser el material més idoni per a recollir partícules que penetren aquesta cel·la, aquesta estructura en forma de panal d'abella, a velocitats de 6 km per segon. És capaç, en pocs mil·límetres, de... Aquí tindríem altres partícules, aquí serien els fragments que van sobreviure, tot juntament a petits fragments que hi van quedar. Això són les traces que va deixar quan tallem un d'aquests blocs d'aerogel en els que se van fredar les partícules. I jo vaig tenir l'oportunitat de treballar en la física de la desfredació de les partícules en aerogel i vam publicar una sèrie de treballs molt importants d'aquesta missió que va portar les primeres mostres sòlides d'un cos diferent a la Lluna en tota la història. I va ser precisament d'aquest cometa. I les partícules que va portar van ser realment impressionants. Van donar-nos una nova visió de la formació del sistema solar, particularment a les regions externes on es van formar els cometes. Abans parlàvem d'aquestes partícules arraimades originals. Doncs aquí les tenim. Aquí tenim una partícula d'aquestes que queda al final de la traça, i veiem que hem estat molt afortunats en aquest cas, perquè un gran mineral de troilita, sulfur de ferro, va quedar per davant, i com que és un material resistent a la temperatura, va evitar, va apantallar que aquest bloc que hi ha aquí, que està format per un agregat extremadament fi i extremadament fàcil de vaporitzar-se en entrar en el penetrar a l'aerogel, quedés preservat. De manera que aquí el que estem veient són els materials primigenis i aquí materials més bé processats en el sistema solar interior. I si agafem aquesta imatge i particularment mirem aquesta finestra a través d'un microscopi electrònic de transmissió, veiem que algunes regions, per aquí, a l'interior, tenen composicions isotòpiques, en particular
uns calents de nitrogen 15 que està associat a les anomalies típiques del medi interestel·lar. El nitrogen 15 és molt és sobreabundant en el medi interestel·lar, però és molt rar en el sistema solar. Per tant, aquí estem tenint evidència de que hi va haver un contacte entre els materials que hi havia al disc protoplanetari i els que hi havia a fora en el medi interestel·lar. Per tant, són materials extremadament primitius. Entre les futures missions, a meitat del 2014, la missió Rosetta alliberarà explorar la superfície d'un cometa Churyumov-Gerasimenko i precisament la NASA acaba de donar el vistiplau a la sortida de la missió OSIRIS-REx. També la missió Marco Polo R, que està preparada per l'Agència Espacial Europea i de la que formo part de l'equip científic que hem proposat la missió, intentarem treballar en aquests aspectes. I som l'equip científic europeu i l'equip americà, i vaig a fer unes pincelades molt ràpid, estic pendent del que jo sé. Pretenem aprofundir en com es va produir la formació del sistema solar, però també com es va produir... Aquí tenim el nombre d'asteroides coneguts de diverses classes espectrals, de diverses composicions. I volem saber en quina mida aquesta fisonomia, aquesta estructura del cinturó d'asteroides, que són la majoria d'aquests cossos, són presents, com és que s'ha format. Farem molts estudis en base també a l'instrument estrella que parlava abans, el nanosims, que ocupa una habitació tan gran com aquesta, però que ens permet obtenir unes dades químiques i isotòpiques extraordinàries. I donarà informació no només sobre el sistema solar, sinó les estrelles que hi havia al voltant del sistema solar, els processos que van dur a formar aquest asteroide i com és que aquest asteroide ha passat a evolucionar en una òrbita propera a la Terra, per tant, podria fins i tot ser perillosa per al futur, etc. Així, doncs, una cronologia per assentar tot el que s'ha intentat explicar tan ràpidament. Aproximadament fa uns 4.600 milions d'anys, enrere, la nebulosa solar va col·lapsar, va formar-se el Sol. Fa 4.667 milions d'anys el sistema solar va néixer, o almenys els primers agregats minerals que giraven al voltant del Sol, en aquestes inclusions d'alta temperatura, formats per òxids molt resistents a la temperatura de calci i alumini. Fa uns 4.566 milions d'anys va formar els còndols, dels quals composen majoritàriament aquestes roques que són tan primigènies, tan antigues, i d'ahir que aquests còndols, que són les fèrules vitres, hagin donat nom a les condrites, que còndol, condrita. I diferents components, aquests components més el matriu, més la matèria orgànica que hi havia en determinades regions del disc, va condensar per a formar els primers planetesimals. Fa uns 4.565, 60 milions d'anys, són les edats que s'estimen a partir de, com dic, de sistemes isotòpics de la formació dels asteroides. Després, durant decenes de milions d'anys, va esdevenir la diferenciació química dels més grans, com a Ceres, com a Vesta, per exemple, i alguns d'aquests grans van col·lidir entre si i van fer els planetes terrestres. El temps de formació de la Terra, aproximadament estimat, és del voltant entre 100 i 130 milions d'anys per diversos mètodes. I de fet, un dels esdeveniments més importants a la història temprana de la Terra va ser la gran col·lisió amb un planetesimal de la mida del planeta Mart que va donar origen a la formació de la Lluna. Estic convençut d'això perquè la Lluna, entre altres coses, té una composició d'isòtops d'oxigen exactament idèntica a la de la Terra. Per tant, la Lluna està formada de materials de la Terra i, a banda d'altres evidències claríssimes de les que podria parlar en més detall. Aquí explico una mica que la duració de l'activitat magmàtica volcànica
com a funció del temps, aquí tindríem des de la formació del sistema solar fins avui en dia, aquí tindríem l'asteroide Vesta, la Lluna, Mercuri, Mart, alguns, fins i tot Mart es podria dir encara quan tingués una activitat magmàtica, encara tingui calor al seu interior. La Terra i Venus, per suposat que tenen, i si no que li diguen a la gent del Hierro en aquests dies. Molt breument, escaparé d'algunes d'aquestes diapositives. Llàstima de tenir una mica més de temps. Però aquí es parlaré. He dit que explicaria el que fem des del museu. Jo estic precisament liderant el que s'anomena la xarxa d'investigació sobre polis negres. Tenim una web divulgativa, que és aquesta, i tenim 30 estacions fins ara de videodetecció i de detecció CCD. Aquí dalt, al Montsec, en tenim una càmera de tot el cel que fa imatges com aquesta, tan impressionant, on en només 30 segons podem veure tota la Via Làctea, el triangle d'estiu, com podem veure aquí, amb una gran resolució. Fixem que aquí estem ampliant un meteor, no necessàriament aquest, i podem veure com es mouen de les estrelles. A partir d'aquí podem mesurar en funció de les estrelles de fons per on ha passat i estimar la seva velocitat. També hi ha càmeres de videodetecció. Això és una estació que tenim aquí a Folgueroles, prop de Vic, i també tenim una altra al Montseny, i també a Galícia, en altres indrets. Això és un bòlit esclatant sobre Santiago de Compostela, una de les càmeres que vam instal·lar personalment fa dos anys. Això són els tipus de gravacions. Aquí no sabem massa estrelles, però quan sumem totes les frames, tota la seqüència, podem veure clarament l'Osa Major, les diverses Arcturus, totes les estrelles que hi ha de fons, i permet mesurar l'aparició del poli respecte a les estrelles, mesurar la seva velocitat, calcular la seva òrbita i, si penetra molt a l'atmosfera, buscar fer cercar meteorits. Hem treballat en el passat, hem recuperat meteorits com ara Villalbeto de la Peña, aquestes són imatges i aquí tenim una mostra dels meteorits. Això va caure precisament al poble anomenat Villalbeto de la Peña, a València. I també vam recuperar l'any 2007 la Euclita de Puerto Lápice, que, com saben, parlava el Quixot, es troba a Ciutat Reial. I hem detectat tot tipus de boles de foc, algunes tan impressionants com aquesta, observada des de més de 400 km de distància a l'horitzó. Això són les estacions que tenim a Andalusia. I una imatge casual obtinguda per un astrofotògraf, amb la Lluna i el bòlit vist des de Torrelodones, en Madrid. I a partir d'aquestes imatges van reconstruir l'òrbita i van trobar que aquesta immensa bola de foc, de la que desafortunadament no han trobat meteorits, a pesar que va aprofundir moltíssim en l'atmosfera, podria ser un fragment d'un cometa extint en el passat. I ja, intentant concloure, també podria parlar-nos d'aquest cas que amb una imatge d'un col·lega que ha vingut aquí amb nosaltres, Albert Sánchez, que és el primer neó identificat abans d'impactar contra la Terra, un impacte que va esdevenir precisament el 6 d'octubre del 2008. Per tant, també parlar-vos d'un lustre, però que m'interessa la mateixa, sento ser tan breu, és anar al parc de les estadístiques, potser. En cas de Tunguska, esmentar-los que va ser un impacte produït, no un impacte directe, sinó una explosió a uns 4 km d'alçada en la que l'ona expansiva va produir un arrasament de tot el bosc a la taiga siberiana en una extensió de 2.150 km. Això són imatges de l'expedició de Leonid Kulik en 1927. I que demostren la devastació que va produir aquesta caiguda. Hi ha altres cràters identificats, com per exemple el que possiblement va produir directa o indirectament l'extinció dels dinosaures,
I avui dia, i això ja pràcticament per enllestir la xerrada, el flux d'impactes que tenim a hores d'ara, ens dona una idea, tenim el nombre d'impactes a la Terra per any, i això és el diàmetre equivalent del cos que impacta, això és l'energia de la bola de foc que produeix. Si se fixen, un cos d'uns 10 metres de diàmetre venen a caure aproximadament un cada 10 anys. Un de 100 metres de diàmetre, i això està obtingut a partir de les missions d'estudi de grans asteroides que s'aproximen a la cerca de Neos, d'asteroides que s'aproximen a la Terra, i aquest perfil que tenim aquí ens diu que un asteroide, com per a canviar la d'era i per a posar en perill la humanitat, si nosaltres mateixos no ens posem abans en perill, hauria de tenir un quilòmetre de diàmetre aproximadament, potser una mica menys, però això es deve a una freqüència d'un milió d'anys, o 10 milions d'anys, depèn de com agafem les estadístiques. Però realment no ens hem de preocupar en aquest sentit. I bueno, nosaltres dins de la xarxa som molta gent, som una sèrie d'investigadors molt volcats en la divulgació científica. Els convidem també a conèixer la pàgina web de l'Institut de Ciències de l'Espai, on jo treballo, que precisament ha quedat com el 8è institut a tot el món, com possiblement haurà pogut llegir recentment la setmana passada va sortir com el 8è centre a tot el món de recerca en astrofísica, i per tant estem molt contents de la tasca que està fent el nostre centre, l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, del que l'IFE forma part, i en particular la xarxa d'investigació. Aquí tenim quantitat de divulgació, i també jo m'estic volcant en escriure llibres i difondre el que intentem aprendre sobre el sistema solar, i bueno, són lliures de contactar amb mi per el que necessitin a mi de la meva pàgina web, i vull donar-los el meu correu electrònic i intentar animar-los a que perseveren en l'afició o en la vocació científica que m'han demostrat. O sigui, moltes gràcies per vindre. Es van formar els meteorits, hem de saber precisament
diversos elements, d'identificar diversos elements químics estables que eren radioactius. I correlacionant aquests elements que són estables però eren radioactius en el passat, podem saber en quin temps es va formar. La idea és que està ben determinat el temps de desintegració radioactiva. Per la qual cosa, si trobem una quantitat d'element radioactiu i una part que és estable, sabem en quin moment es va formar el sistema. En quin moment podem considerar que es va consolidar el meteorit, podem considerar que per tant ja no hi va haver addició de material radioactiu i per tant podem conèixer com d'antic és el sistema que estem treballant. I d'ahí, per exemple, que podem extraure, això va ser un article publicat a Science per Amelin fa uns 10 anys, que va datar l'edat del sistema solar en aquesta edat dels agregats més primitius que coneixem, que són les inclusions del calci alumini, i per això parlava concretament de 4.567 milions d'anys, que és el temps que hauria acceptat com a formació dels primers agregats sòlids del disc protoplanetari. Perquè va caure a Rússia, no és que se amagués informació. El coneixement que es tenia, estem parlant de 1908, i per tant el coneixement que es tenia, i fins i tot les primeres mostres que evidències de que hi va haver una entrada d'un cos, i fins i tot durant dècades hi ha hagut molta controvèrsia, però les imatges de públic avui en dia que sabem interpretar amb més cura, això va haver un geòleg extraordinari que va ser Shoemaker, un geòleg americà, que es va dedicar a estudiar cràters d'impacte i va estudiar tots aquests fenòmens, i podem interpretar que Tunguska efectivament no va ser produït per qualsevol altre procés. Ja hem especulat molts tipus de processos, fins i tot que un microforat negre va travessar la Terra o coses tan embogides com aquesta. Però en realitat avui ho interpretem de manera adient, i les primeres imatges, com dic, va caure 1908, van ser 1927. Per tant, va haver tot un temps en què pràcticament l'únic que se sabia és que alguna cosa havia passat que havia alterat per complet l'impacte atmosfèric que es va detectar en sismògrafs per tota Europa. I de fet, per poques hores, que era la imatge que intentava mostrar abans, però que ha passat molt ràpid, si la Terra hagués girat una mica més ràpida, podria haver impactat en una regió enormement poblada de Rússia i s'hauria parlat d'una catàstrofe sense precedent. Per tant, moltes vegades no requereix que s'amaguen, sinó simplement que esdevenen en llocs tan llunyans o fins i tot en l'oceà que ningú se assabenta fins i tot de temps. Sí, jo voldria saber com és l'impacte d'Apocalips. Està calculat si pot haver impacte o no? Sí, s'ha calculat fins i tot on pot impactar. Hi ha models que mostren jocs d'impacte i afortunadament Europa no cau en la direcció de Focis. Però cau prop de l'oceà Atlàntic, prop de la costa del Canadà, o sigui que, bueno, encara... De dues maneres, les probabilitats són molt baixes i s'han de millorar l'òrbita en particular d'aquest asteroide de 400 metres de diàmetre. I per tant, fins a les properes encontres, jo crec que no s'ajustarà realment la probabilitat d'impacte, però estem parlant de, en general, una en 40.000 probabilitat, o sigui, és una probabilitat molt mínima de que pugui impactar contra la Terra. Llavors, volia saber la diferència entre meteorit i asteroide, perquè no m'acaba de quedar clar. I diferència entre? Meteorit i asteroide. No, sento? No... Molt bona pregunta. I a més, és l'error típic de tot els mitjans de comunicació. Un meteorit és una roca que ha arribat des del medi interestel·lar, medi interplanetari, millor dit, i que trobem a la superfície de la Terra. Un asteroide és, per la definició de la Unió Astronòmica Internacional, un cos rocós
a una mida superior a 10 metres que estigui al voltant del sol. Quan ja estem parlant de cossos amb més de 1.000 km de diàmetre, ja parlaríem de grans asteroides o cossos planetaris. Llavors, un cometa, què seria? Un cometa seria un agregat de gel i petites partícules. És el que estava intentant explicar, que les partícules són de tamany micromètric, de micres, de mil·lèsimes de mil·límetre. Però aquests agregats tan fràgils, tan porosos, estan embeguts en gels d'aigua, metà, amoniac, és a dir, és una mena de bloc gèlic que ens arriba de l'espai més llunyà on se van condensar aquests gels. I per tant són relíquies del sistema solar, però relíquies de la formació externa del sistema solar. Igual és un asteroide i un cometa, com es diferencien? O sigui, des d'aquí com sabem que és un cometa o un asteroide? No, aquí està la sastre. Aquí està la sastre. Bueno, doncs els cometes desenvolupen aquesta coma, aquesta envoltura de gasos que és produït per la sublimació dels gels quan passen prop del sol, desenvolupen una coma i també desenvolupen les cues de pols i cues de plasma o iòniques que permeten que, tot i que són cossos de pocs quilòmetres de diàmetre en general o de desenes de quilòmetres, realment se puguin observar des de distàncies de molts milions de quilòmetres, perquè les cues, en particular les cues de pols, reflecteixen la llum del sol i la pròpia coma fa unes envoltures molt brillants que ens permeten veure els cometes a grans distàncies i afortunadament ens permet obtenir les seves òrbites amb prou antelació per a pal·liar futurs impactes. I els asteroides són blocs de roca relativament petits. Les condites carbonàcies, per exemple, són els asteroides més foscos que hi ha. Apenas reflecteixen alguns un 2-3% de la llum que reben del sol i per tant són molt difícils d'identificar. I de fet, els asteroides possiblement més perillosos a curt termini són aquests que són tan foscos, perquè són molt difícils de veure abans que impactin contra la Terra. I precisament l'asteroide del que no he parlat, aquest asteroide del que parlava, de que va ser identificat abans d'impactar contra la Terra, el 2008 TC3, quin nom tan... Els astronomes haurien de canviar aquests noms per a aquests asteroides. És un nom d'identificació de l'any que se va descobrir i el trimestre, una sèrie de... La qüestió és que aquest cos en particular era molt fosc i per tant només es va detectar 20 hores abans, però també s'ha de dir a favor dels telescopis, les xarxes de telescopis que estudien aquests astres, s'ha de dir que aquest cos en realitat no era un asteroide, havien dit a partir de 10 metres, tenia 4 metres, era un meteoroide, que això no ho he dit, és més complicat encara del que t'havia dit. Meteoroides, quan és per sota de 10 metres, i els meteoroides de pocs metres de diàmetre, produeixen caigudes de meteorits. Villalbetó de la Penya, Puerto Lápice, tenien menys d'un metre de diàmetre. I produeixen meteorits que arriben a la Terra. És a dir, meteorit, tot el que hi ha a la Terra, que ningú torni a confiar en els mitjans quan parlin d'un gran meteorit ens caurà damunt. Bé, no passarà res, segur. Un asteroide, quan són de 10 metres a 1.000 km de diàmetre i quan són per sota de 10 metres i estan orbitant el Sol, se diuen meteoroides. I la bola de foc és el que produeix en el fenomen lluminós, que quan són molt lluminoses poden produir meteorits, poden arribar fragments, si no, la Terra es converteix en un escut natural magnífic, aproximadament per protegir la vida. I gràcies per tot.